Bon dia i benvinguts a una nova sessió en la que repassarem l'actualitat econòmica. Com sempre, iniciem el nostre recorregut parlant dels successos de mercat. Pel que fa a la renda variable, vam veure com els principals índexs europeus la setmana passada van caure. Aquestes correccions estaven acumulades ja les que portem durant tot el mes, arribant a nivells que l'IBEX 35 va perdre els 9.700 punts, situant-se pels 9.650, a l'Eurostoxx 50 a nivells de 3.480 punts, i l'Standard & Poor's fins i tot va arribar a estar molt a prop dels 2.700 punts. Aquests moviments de mercat van ser fruit de la incertesa política oberta tant a Itàlia com a Espanya per la moció de censura i per la formació de govern i per les decisions del president Trump en matèries arancelàries i de renegociació de l'acord comercial del NAFTA. Pel que fa a la renda fixa, vam veure com a Europa el focus se centrava al deute perifèric, donat que països com a Itàlia o Espanya, les primes de risc van augmentar. Itàlia va arribar a tindre una prima de risc de la referència a 10 anys de 182 punts bàsics i a Espanya la vam tindre fins a nivells de 145 punts. En aquests moments, la referència espanyola, la prima de risc, estava per sota dels 100 punts bàsics, sobre els 99 aproximadament. El Bund està tenint una rentabilitat TIR del 0,39%, el Treasury americà perd el nivell de 3% i està en rentabilitats del 2,92%, i pel que fa a la referència espanyola a 10 anys, la tenim a nivells de 1,36%. Parlant de matèries primeres, l'or continua situant-se en aquests nivells lleugerament per sota dels $1.300 per unça. L'última dada és de $1.294. Pel que fa al Brent, després que els integrants de l'OPEP acordessin augmentar les extraccions diàries per intentar pal·liar l'increment de les valoracions del mateix, se situen en nivells de $76-77 barril i aquest és un preu raonablement estable pel que estem veient durant l'última sessió. Parlant de bancs centrals, la setmana passada a la reunió de la FED es va fer esmena a que no hi haurien variacions a la seva política monetària, és a dir, no hi hauria increment de tipus, fent inclús una esmena a la crida a la tranquil·litat en relació a les eventuals increments de la inflació més enllà de l'esperat. És a dir, que sembla ser que el calendari que tenen previst de pujada serà complert fins i tot si la inflació augmenta més de l'esperat. Aquí, a Europa, distints membres del comitè del BCE van intentar reduir d'alguna manera les tensions o la preocupació per la feblesa de les últimes dades macro publicades, fent esmena fins i tot que durant aquest any, durant aquest exercici, es produirà la finalització del programa Quantitative Easing i que el primer increment de tipus d'interès es produirà un trimestre més enllà d'aquesta finalització i no, com algunes fonts han esmentat, durant els propers anys. A nivell macro, dades a Europa i als Estats Units. A Europa hem conegut unes fortes dades d'inflació, la inflació harmonitzada va ser de l'1,9 versus de l'1,6% i la subjacent de l'1,1 versus l'1% esperat, i també hem conegut dades de taxa d'atur que van decepcionar una miqueta. Tot i que continuem amb un clar ritme de davallada de l'atur a la zona euro, s'esperava que la dada fos del 8,4% de taxa d'atur i s'ha situat sobre el 8,5%. Als Estats Units hem conegut l'evolució de l'IPC, el qual creixia a un nivell del 2,2%, lleugerament per sota de les previsions, però a un ritme realment positiu, i per altra banda també hem conegut les dades d'inflació, on la inflació subjacent es situava al 2,1%, tot i que s'esperava que podia haver arribat fins i tot a nivells del 2,2%. Per aquesta setmana hem de tindre el focus molt present a l'evolució política, tant a Espanya com a Itàlia, amb la formació de governs, i a les decisions del president Trump sobre les renegociacions arancelàries amb Europa i amb els integrants del NAFTA. Això ha sigut tot per avui, moltes gràcies i fins a la propera.